Pas a pas, el jovent, anem fent el nostre camí, lent i ple d'obstacles. La crisi, l'atur i les desigualtats ens obliguen a viure precàriament en una Barcelona que ens ignora i que fins i tot ens fa fora. Per sort, a l'horitzó se sent el cant a l'esperança. Per primera vegada, tenim a les nostres mans l'oportunitat de construir una ciutat més justa, lliure i transparent. El 24 de maig posarem la primera pedra de la capital de la República Catalana. Anem per feina!